dic Josep Campmajor, tinc 42 anys i fa 4 anys que soc soci del RAC. Doncs el darrer cap d'any anava conduint per la ciutat amb la meva dona i vam decidir visitar la part de darrere de la catedral i vam entrar per una de les poques entrades que té el barri vell per vehicles. Vam enfilar la pujada del Rei Martí des de la plaça Sant Pere i just a l'entrada del carrer, que queda molt estret, una de les rodes del cotxe va col·lisionar amb la vorera, que és una vorera alçada. La roda va rebentar, va saltar pels aires. El sensor del vehicle va avisar que la roda estava perdent aire de forma ràpida i la conducció es va començar a complicar. Així que vam decidir, tot i haver-nos espantat molt, acabar de pujar fins a dalt de tot el carrer. Així que ens vam aturar on vam poder, on teníem espai, pensàvem, per poder canviar la roda. Com a problema addicional, quan vam intentar treure la roda de recanvi, que és una de les rodes que van suspeses sota el maleter del cotxe, el cable tensor que l'aguanta no reaccionava i de cap de les maneres es podia desenganxar del vehicle. Faltaven 2 hores per les campanades, era fosc, feia fred. Què fem? Truquem a algun amic que ens ajudi? Estem en un lloc complicat, de difícil accés, és tard, a qui busques? Automàticament vam recordar que som socis del RAC, per tant vam fer la trucada i vam dir si algú ens ha de treure d'aquí serà el RAC. Vam trucar, se'ns va assegurar que en 20 minutets com a molt tindríem un vehicle d'assistència. Certament en 20 minuts, potser 30 segons abans dels 20 minuts, vam tenir un vehicle d'assistència, un vehicle grua. Però el que ens va sorprendre una cosa és trobar el mecànic que acompanyava la grua amb una simpatia poc natural per les hores que eren. Jo li vaig demanar fins i tot disculpes per fer que treballés aquella nit i en aquelles hores. L'home va admetre's el seu treball, la seva feina, encantat. Què passa? Vaig oferir, escolta, t'ajudo a arreglar la roda. No, és feina meva, jo la faré. I de forma molt ràpida va aixecar el vehicle, va canviar la roda, vam estar conversant, vam estar parlant de la nit de cap d'any, vam parlar de com ha anat l'any. Va voler comprovar un cop canviar la roda, que estava a la pressió justa, tot adequat. Se'n va assegurar que podíem sortir d'aquell gatau i ens va fer signar un paper i ens va dir adeu, bones festes. Trobar una persona que ens tractés amb aquella delicadesa, a pesar de la situació, amb professionalitat i al cim amb simpatia, va ser un regal. De fet, va ser com entrar amb l'any nou, amb una perspectiva diferent. Podíem haver-lo acabat molt malament, havent punxat al final d'any i començar l'any punxats, però vam començar amb una mena de sentiment d'esperança. Encara hi ha gent que és professional, però que al cim té vocació de servei de forma simpàtica, de forma agradable.